Bé, doncs benvinguts a tots a aquesta 26a nit de l'empresari, on farem el lliurament dels reconeixements al progrés empresarial d'aquest any 2021. El reconeixement 2021 a l'empresa compromesa amb l'eficiència energètica i la sostenibilitat és per Serafí Indústria Gràfica. El reconeixement Cecot 2021 a la transformació digital en el comerç i els serveis ha estat aquest any per l'empresa Calvet de Viladecans. El reconeixement Cecot 2021 a la transformació digital en empreses industrials és per l'empresa IMC Toys de Terrassa. La millor jove iniciativa empresarial 2021 és per l'empresa Nixie for Children, amb seu a Barcelona. El guanyador de la 6a edició del reconeixement CaixaBank a la PIME responsable és Robin Good, de Barcelona. El reconeixement Cecot 2021 a l'associació empresarial que s'ha distingit per la prestació de serveis als seus associats és per la xarxa Early Warning Europe, amb seu a Dinamarca. Aquest reconeixement Cecot 2021 a la personalitat que s'ha destacat per la seva trajectòria professional de gestió i per la seva aportació personal al món econòmic i empresarial és, ja ho han sentit, per als fundadors del grup d'empreses que conforma el grup Lavínia. Creiem que aquest premi vol distingir també una tipologia d'empreses, no de les nascudes pels grans èxits que moltes vegades esdevenen en fracassos, sinó les empreses de la resiliència, les dels alts i baixos, on moltes vegades els guanys serveixen per pagar les pèrdues d'anys anteriors. Organitzarem properament un Mundial d'hoquei per primer cop des de fa més de 50 anys. Aprofitem aquesta fita per impulsar també el comerç i les empreses de la comarca. Hem posat en valor la immensa utilitat dels serveis públics després d'una llarga etapa dominada per la ideologia de com menys sector públic, millor. Però també hem vist la immensa força, l'extraordinària capacitat de reacció i d'innovació dels empresàries i empresaris. Perquè governar, al nostre entendre, és i hauria de ser essencialment gestionar. Gestionar bé, però estem lluny d'aquesta situació i necessitem, amb urgència, complicitat col·lectiva amb aquest propòsit. Una debilitat interna de Catalunya i un abús permanent de l'Estat en relació a les necessitats catalanes. I el projecte econòmic que aquest país ha d'agafar-se com un clau roent per avançar en les properes dècades en un horitzó de benestar, de progrés i de prosperitat compartida ha de ser la reindustrialització verda i digital del país. La lluita contra el canvi climàtic provocarà que o bé fem una transformació que canviarà la nostra manera de viure, de guanyar-nos la vida, o estarem arrossegats per unes limitacions del planeta que cada vegada s'expressaran de forma més clara. Per tant, o afrontem aquesta transformació o ens vindrà donada de fora, perquè els països competidors nostres ja ho estan afrontant. I avui aquí a la Cecot hem tornat a veure que el millor del teixit econòmic, del teixit productiu, del teixit comercial i industrial de Terrassa ha llegit bé el moment i té ganes d'anar endavant. Rebel·lia positiva és, jo crec, la condició imprescindible per entendre que, per una banda, no ens conformem, que entenem que hi ha moltes coses a transformar, a millorar, i que el camí ha de ser construir una base de confiança amb els governs. I el que sí que fem és acompanyar l'empresa en allò que necessiti, vull dir que en aquest sentit, què és el que teniu, què és el que necessiteu i tot allò que estigui al nostre abast, doncs la mà estesa per tenir col·laboracions conjuntes. Jo us diria que la palanca avui en dia de canvi que tenim les empreses que industrialment estan ben implementades és la innovació. En tot el tema de la falta de materials, només la podem solventar via innovació, via canvi, via adaptació.
que hi ha empreses que s'han adaptat molt bé en aquesta circumstància i que han crescut i que han ocupat, diguem-ne, espais digitals que potser no teníem pensat. Hem d'aprofitar totes les capacitats que tenim dintre del sistema universitari per canviar a les persones, per ajudar a les persones a canviar i tenir noves iniciatives empresarials, noves possibilitats que canvien realment. Amb la pandèmia hi ha hagut en certs casos un increment de l'estalvi, i això són dades macroeconòmiques, malauradament no és un tema generalitzat, però macroeconòmics així. Si no arriba a ser una inflació molt potent o molt forta, podem recuperar i tornar a seguir més o menys la línia prepandèmia. Però la veritat és que estem passant uns moments complicats perquè sortim d'una pandèmia i ens trobem amb uns increments de costos d'electricitat, de matèries primeres, doncs molt complicats per al nostre sector i sobretot els que som industrials com nosaltres. Les entitats com l'ITAT el que aporten des d'allà, és entitat centenària, donar suport a totes les empreses, grans, petites i mitjanes, perquè puguin incorporar la tecnologia com a vector de competitivitat que realment serà el diferencial de cara a futur. Bé, nosaltres el que esperem és que de la inversió pública en innovació, per exemple, ajudant els centres de recerca, en surti també, sobretot, una inversió privada important. Trobo que com a país hem fet molt bé l'aposta per la recerca, però no hem fet bé l'aposta per la innovació, i això, les culpes són repartides. Fa temps que reclamem que hi hagi un suport molt més decidit per part de les administracions i també un compromís molt més decidit per part dels empresaris.